La Farga és una indústria metal·lúrgica, és una empresa familiar amb més de 200 anys d'història i al llarg de la seva vida ha anat fent un creixement en funció de les demandes i l'activitat del seu mercat. És per això que trobem diferents tipologies de nau en el complex. Per a una empresa com la Farga, que és líder i referent en el sector, un projecte d'aquest tipus és un pas endavant cap a la descarbonització del procés productiu i independència dels combustibles fòssils. Degut al creixement i a l'activitat econòmica de la Farga, la indústria està composada per diferents naus amb diferents tipologies de coberta. Llavors, des de CIMUT fem un estudi d'implementació de diferents solucions en funció de la coberta per tal d'optimitzar totes les cobertes i l'espai disponible. Tenim solucions est-oest, tenim solucions de sobrecoberta de xapa, sobrecoberta de panell sàndwich i en funció de cada coberta hem optat per una solució estructural diferent. S'ha realitzat una instal·lació fotovoltaica en modalitat d'autoconsum, sense injecció a xarxa, d'una potència total de 1,7 megawatts. Tenim un total de 3.882 mòduls repartits en 5 cobertes industrials per tot el recinte. Tenim 13 inversors solars que injecten a 6 punts diferents del recinte. La injecció s'ha fet a la part de baixa tensió. Això és una indústria que el subministrament elèctric és en mitja tensió. Aleshores, això ens permet consumir el punt de la injecció de la generació, el que minimitza les pèrdues elèctriques i optimitza el rendiment de la planta solar. La instal·lació fotovoltaica té una generació anual de 2,21 gigawatts-hora, el que podria alimentar unes 600 llars i és equivalent a l'estalvi de la petjada de carboni de 500 vehicles. És important dissenyar correctament la xarxa de comunicacions entre els equips perquè aquests han d'estar en constant comunicació, ja que en cas que es perdi la comunicació, això limitaria la producció d'energia solar. Llavors, amb aquest doble compromís de la Farga de fer-se més competitius a nivell de producció i també amb el compromís de reduir emissions de CO2, doncs fan aquest estudi de la viabilitat d'implementar una instal·lació fotovoltaica a les diferents cobertes que tenen aquí a les seves naus. Al tractar-se d'una instal·lació fotovoltaica de gran potència, que pot tindre afectacions a la xarxa elèctrica de distribució, s'ha decidit instal·lar un equip de control al punt frontera per evitar l'abocament d'energia a l'exterior. El projecte s'inicia per una demanda de viabilitat econòmica per millorar els seus processos aquí a la Farga, que és una indústria que es dedica al reciclatge i l'extrusió de coure, i per tal de fer més competitius els seus processos i també reduir la petjada i les emissions de CO2, ens contracten per fer un estudi de viabilitat d'una instal·lació fotovoltaica a les seves cobertes. Al tractar-se la Farga d'un gran consumidor, això no té afectacions negatives, ja que la quantitat total d'energia produïda s'autoconsumeix a l'instant i té un impacte directe en forma d'estalvi econòmic i de beneficis mediambientals. Trobem interessant implementar una instal·lació fotovoltaica i que part del teu consum energètic provingui del teu sistema solar, perquè al final el preu de l'energia, com hem vist en els últims anys, és un preu molt volàtil que està condicionat no només per la matèria prima que s'utilitza per generar energia, sinó per la situació sociopolítica i econòmica, ja no tant d'Europa, sinó d'una manera global. Cal recordar també que en un context de crisi energètica i d'emergència climàtica com l'actual, no només ens hem de referir en termes econòmics d'estalvi en la factura de la llum, sinó també de contribució al medi ambient. És poder tenir controlat un preu d'energia o com a mínim una part del teu consum energètic, tenir-lo controlat perquè tu ja has fet un pla d'amortització amb el cost de la instal·lació fotovoltaica. Recordem que la vida útil de les plaques va molt més enllà de 25 anys i que té un cost de manteniment relativament baix.
A la fase de disseny també s'han tingut en compte deixar zones de pas àmplies per les futures tasques de manteniment i permetre que totes les zones de la coberta siguin accessibles. La majoria de les cobertes industrials de la Farga tenen exutoris o sortides de fums i això s'ha tingut en compte de cara al connexionat elèctric de les plaques solars per intentar optimitzar el rendiment energètic de la instal·lació. El procés de disseny i d'execució i legalització de la instal·lació fotovoltaica que hem fet aquí a la Farga, que està al voltant dels 1,6 megawatts de potència, ens ha portat al voltant d'un any i mig. El que s'ha intentat en tot moment és no interrompre l'activitat normal de la Farga i per això requereix una coordinació amb l'equip de la Farga. Les afectacions que hi ha són mínimes, sobretot en els processos de càrrega i descàrrega de material i també a l'hora de connectar els inversors que necessitem de poder treure la llum puntualment en certs llocs. La comunicació amb el client ha sigut fluida des del primer moment, ha sigut un aspecte clau per la planificació de les feines i sempre s'ha intentat no interferir amb l'activitat industrial de la Farga, intentant respectar els horaris i les preferències del client. Per allargar la vida útil d'una instal·lació fotovoltaica és fonamental un manteniment preventiu i correctiu de la instal·lació per aconseguir un rendiment òptim de la instal·lació i evitar avaries o possibles parades dels components. Com un cotxe necessita d'un manteniment regular, una instal·lació fotovoltaica requereix d'una supervisió i una revisió periòdica per tal que el seu funcionament sigui òptim. Una manca d'un manteniment adequat pot reduir el rendiment de la planta solar fotovoltaica, pot comportar parades de la instal·lació, avaries dels seus components i reduir la vida útil dels mateixos, i inclús pot tindre danys permanents amb alguns components de la instal·lació. En un sistema com aquest és molt important la telegestió i el seguiment remot de la instal·lació, la neteja periòdica dels panells solars i la revisió dels components mecànics i elèctrics de la instal·lació. El manteniment d'una instal·lació fotovoltaica és molt important per garantir el seu funcionament de forma òptima i allargar la vida útil de la instal·lació. Com a Azimut 360 estem molt orgullosos d'aquest projecte perquè és un molt bon exemple per a altres empreses del mateix perfil. L'aposta per aquesta instal·lació neix del nostre compromís ferm per a la descarbonització. Dins del nostre pla de descarbonització tenim uns objectius de reducció d'emissions marcat i a més ens permet avançar cap a un model energètic més net i sostenible. Aquest projecte no és una acció puntual, sinó que forma part d'una estratègia més àmplia en què volem electrificar-nos i eliminar o substituir l'ús de combustibles fòssils. Aquesta instal·lació ens ha permès, sobretot en èpoques de manteniment, que hi ha un menor consum, ser autosuficients i no dependre d'energia externa. A més, ens ajuda en tot el pla de descarbonització de l'empresa, que és un dels KPIs importants per nosaltres, i ens ajuda a seguir cap a la línia de sostenibilitat i cost sostenible i tot el que l'envolta. Tota l'energia elèctrica és provinent de fonts renovables. A més, aquest projecte respon a un repte clau del nostre sector, que és produir amb el mínim impacte ambiental i fent un bon ús dels recursos naturals. També ens ajuda a garantir que cada metre de coure està produït amb fonts d'energies renovables i amb el menor impacte possible a nivell mediambiental. Aquesta instal·lació també dona resposta a les certificacions 14.001 i 50.001 que impulsen la millora de la nostra gestió ambiental i energètica. Aquest projecte reforça la mentalitat de la Farga d'enfocar-se cap a una energia sostenible i sobretot a recircularitat i potenciar tot el que va relacionat amb les fonts d'energies renovables. Aquesta inversió ens confirma que una inversió en sostenibilitat no sols té un retorn ambiental, sinó que també el té econòmic i competitiu. És un exemple d'innovació i sostenibilitat que promociona la Farga en tots els nivells productius i en el seu model d'empresa. Molts clients exigeixen proveïdors amb polítiques ambientals sòlides i aquest projecte reforça la nostra credibilitat davant del mercat. El present i futur de la competitivitat passa per la sostenibilitat i a la Farga, amb el que fem cada dia i amb accions com aquesta, fa que en el món de la societat siguem un referent. Ens consolida com una empresa que produeix coure d'una manera responsable, alineada amb els nostres objectius estratègics i la nostra manera de ser.